Plató està considerat un dels grans pensadors de l'antiguitat i de tota la història de la filosofia. La teoria de les idees és la base a partir de la qual s'articulen tots els temes del seu pensament. Quins motius el van conduir a construir-la? En primer lloc, volia continuar l'obra del seu mestre Sòcrates, el primer filòsof que es va preocupar per qüestions ètiques. També li interessava especialment la defensa de la polis, en tant que entitat política i econòmica autosuficient. I finalment, volia elaborar una teoria de l'ésser que conciliés i integrés la diversitat de respostes donades per alguns dels presocràtics. La teoria de les idees pretén ser una resposta a tota aquesta qüestió ètica, política i ontològica, i queda exposada dins de la seva obra de gran extensió. Com a mínim, es considera que hi ha 35 diàlegs autèntics de Plató i uns quants més de dubtosos. En tots aquests, el protagonista central és Sòcrates, que mitjançant la maièutica conversa amb diferents interlocutors fins que arriben a la veritat. Gran part de la seva teoria està explicada a partir de mites. N'hi ha molts, però aquí farem referència a dos d'aquests. El mite de la caverna, que es troba a la República, el diàleg més important de Plató, i el mite del carro alat, que es troba en el llibre del Fedre. Anem a veure en què consisteix el seu pensament. Plató tracta tots els temes. La teoria de les idees és essencialment una teoria metafísica que ens parla de la realitat. Però també és gnosiològica, ens explica com coneixem. Antropològica i psicològica. Ens diu com és l'home i la seva ànima. I també constitueix el fonament de la seva ètica i la seva política. Què diu la teoria? Doncs bé, Plató divideix la realitat en dos. El món sensible és el que nosaltres coneixem i ens dirà que és la realitat aparent. I el món intel·ligible, el món de les idees, és el vertader, el que representa la veritat. El món sensible es veu afectat pel canvi, pel moviment i pel temps. Aquí hi trobem les coses, que són alterables, inestables i temporals. En el món intel·ligible, però, no existeix el canvi, ni el moviment, ni el temps. I no hi ha coses, sinó que hi ha idees, les quals són invariables i eternes. Aquest contrast ja evidencia el fet que les idees són superiors a les coses, però Plató va una mica més enllà. Ens dirà que les coses són còpies de les idees, és a dir, que les coses existeixen perquè existeixen les idees de coses. Per exemple, les taules particulars del món sensible existeixen perquè existeix la idea de taula. Això significa que les coses depenen de les idees i Plató ens dirà que les coses mantenen una relació de participació o d'imitació de les idees. En el món intel·ligible hi ha idees, però no totes les idees són iguals. Segons Plató, n'hi ha de diverses classes i estan jerarquitzades. En el lloc més baix hi ha les idees de coses, com per exemple la idea de taula. Després venen les idees matemàtiques, com per exemple el teorema de Pitàgores. Més amunt trobem les idees de valors, com la idea de justícia. I, per sobre de totes, en el lloc més elevat,
hi ha una sola idea, la idea més important de totes, la idea de bé, que vindria a ser la mare de la resta d'idees. Amb aquesta caracterització podem veure que les idees són tan perfectes que escapen a la nostra percepció. Però aleshores, com tenim constància de la seva existència? Com les podem conèixer? Plató ens dirà que per conèixer les idees hem d'ascendir pels diferents nivells de coneixement, que són 4. El nivell més baix és l'eikasia, un coneixement molt limitat, basat exclusivament en l'observació sensible. Per sobre d'aquest hi trobem la pistis, que segons Plató implica una creença raonable, perquè intenta donar explicacions sobre els fenòmens, però se segueix fonamentant en la realitat aparent. Aquests dos nivells se sustenten en la poca realitat del món sensible. Per això ens proporcionen un saber poc fiable, la doxa o opinió. Per desprendre'ns de la poca seguretat que ens ofereix el coneixement del món sensible, hem d'ascendir al coneixement d'allò vertader, el coneixement del món intel·ligible, i ho farem quan assolim la dianoia, o raonament. Aquest ja implica un nivell de coneixement superior, perquè ens possibilita conèixer les idees, però no arriba a totes, el seu límit són les idees matemàtiques. Per conèixer les idees superiors, ho hem de fer a través de la noesi, o intuïció, a la que hi arribem mitjançant la dialèctica, que és una tècnica d'anàlisi conceptual que ens ajuda a entendre la jerarquia que hi ha entre les idees. Aquests dos últims nivells de coneixement conformen l'episteme, que és el saber vertader, la ciència. Abans hem comentat que Plató sovint va recórrer als mites per explicar i justificar la seva teoria. Doncs bé, en el mite de la caverna ens exposa, de forma al·legòrica, tota aquesta qüestió metafísica i nociològica. El mite ens planteja una situació. Imaginem una caverna on els homes estan lligats per cadenes de tal manera que només poden veure la paret que tenen al davant. Darrere seu hi ha un foc i uns homes que transporten objectes, les ombres dels quals queden projectades a la paret. Els homes lligats no veuen els objectes en si, sinó que només veuen les seves projeccions. Però com que no han vist res més a la seva vida, Plató ens diu que el més probable és que pensin que les ombres són la realitat. Les cadenes que els lliguen simbolitzen el coneixement pels sentits. I les ombres, les coses del món sensible. Per això, en aquesta situació, només podem accedir al nivell de coneixement més baix. Però Plató ens diu que imaginem que un d'aquests homes aconsegueix alliberar-se de les cadenes. Quan aquest home deslligat es giri i vegi els objectes, segurament dubtarà, però acabarà entenent que les ombres només són projeccions d'aquests. I quan això succeeixi, haurà ascendit a un nivell de coneixement més elevat. Ara, l'home ja no està lligat amb cadenes, no està limitat pel coneixement sensible, però encara es troba en el món de la caverna, que simbolitza el món sensible. Per conèixer la veritat, haurà de sortir fora de la caverna. En el moment en què l'home surti a l'exterior, veurà que fora de la caverna hi ha tot un món més gran i més clar, que representa el món intel·ligible. També podrà observar els objectes naturals, els arbres, les plantes, les flors, etc., i accedir a un grau de coneixement superior, perquè aquests objectes naturals representen les idees. Finalment, comprendrà que tot el que hi ha a l'exterior depèn de l'escalfor i de la llum del sol, que simbolitza la idea de bé. I quan entengui això, haurà accedit al grau de coneixement més elevat de tots, la noesi. Amb tota aquesta explicació, tenim clar com és la realitat. I també podem entendre que per conèixer-la hem d'ascendir a través dels diferents nivells de coneixement. Però ara ens podem preguntar, qui coneix? Com encaixem nosaltres en tota aquesta qüestió metafísica i nociològica? Per entendre això, hem de fer referència a la seva visió de l'home.
Plató ens dirà que l'home està compost de cos i d'ànima i que aquesta és una unió antinatural. Per què? Doncs perquè l'ànima, en realitat, pertany al món de les idees i posseeix també una naturalesa divina. L'ànima, però, no és una idea, és diferent. Les idees són objectes de coneixement, mentre que l'ànima és subjecte de coneixement. Ara bé, si l'ànima pertany al món intel·ligible, què hi fa dins d'un cos en el món sensible? Per explicar això, Plató torna a recórrer una alegoria, el mite del carro alat. En aquest ens dirà que l'ànima és com un carro de cavalls alats conduït per una auriga. Hi ha un cavall blanc, que representa les tendències nobles, i un cavall negre, que representa les tendències materials. Plató ens explica que, en un moment donat, el cavall negre es desboca. L'auriga és incapaç de controlar les tendències oposades dels dos cavalls i el carro sencer cau al món sensible. L'ànima cau al món sensible, empresonada en un cos. I per això Plató també ens diu que l'home és una unió accidental, fruit de l'accident del carro alat. El problema és que, a més, l'ànima, quan cau, oblida. Oblida la seva verdadera naturalesa i com era el món al qual pertany. Per això, l'home ha de passar per tots els nivells de coneixement per tornar a reconèixer allò que havia oblidat. Aquesta teoria és coneguda amb el nom de teoria de la reminiscència. Plató ens diu que el coneixement és, en realitat, record. I això també està relacionat amb la tècnica socràtica d'extreure la veritat de dins dels seus interlocutors, la maièutica. Segons aquesta teoria, la veritat ja la duem tots a dins. Tan sols es tracta de recordar-la. I per fer-ho, hem d'ascendir passant per tots els nivells de coneixement. Com hem comentat abans, la teoria de les idees constitueix el fonament de l'ideal ètic i polític de Plató. Anem a veure com totes aquestes qüestions justifiquen el seu model d'estat. Al llibre de la República, Plató dissenya un estat d'orientació ètica, perquè ens proposa un sistema polític en el qual es persegueix, per damunt de tot, el bé de la comunitat. I també ens dirà que això s'aconsegueix quan els savis governin. Perquè d'acord amb l'intel·lectualisme moral, la seva teoria ètica, qui coneix el bé és capaç de dur-lo a terme i el mal es fa per ignorància. A partir d'aquest plantejament ètic, Plató justifica la seva concepció de l'estat ideal. Anem a veure com la desenvolupa. Plató ens dirà que depenent de la naturalesa de cadascú, depenent de la part de l'ànima que domini a cada ciutadà, tindrà una funció o una altra dins de la polis. Els que els domina la part racional de l'ànima han de governar, perquè són els més capacitats per fer el bé. Els que els domina la part irascible de l'ànima són valerosos, i per això seran els encarregats de la defensa de la República. Són els guardians. Per últim, els que els domina la part concupiscible de l'ànima només es preocupen per les tendències materials, i per això seran els que formaran part dels artesans, la classe productora. Cadascú ha de tenir una funció d'acord amb la seva capacitat natural. I com que el més important és que la polis hi regni el bé comú, els governants han de ser els filòsofs, els savis, perquè són els únics que poden conèixer el bé i, per tant, exercir-lo. Però no només és la naturalesa de les ànimes que acabarà de definir les classes socials, sinó que també es potenciarà l'educació dels ciutadans. Plató dona molta importància a la qüestió pedagògica dins de la República, sobretot en referència a l'educació dels governants, els quals només estaran preparats per governar després de 50 anys sent ensenyats i orientats per aquesta tasca. Cal remarcar, però, que el model polític platònic conforma un estat totalitari. Les classes socials són fixes, la família està prohibida, els nens pertanyen a l'Estat, no als seus pares.
També queden eliminades les manifestacions artístiques com la pintura o la poesia, perquè, segons Plató, exalten la bellesa d'allò sensible. Per altra banda, però, es pot dir que Plató defensa una certa igualtat de gènere. Tant les dones com els homes poden pertànyer a una classe o altra, perquè el que determina la naturalesa de cadascú és l'ànima i no el sexe, que forma part del cos. Finalment, al llibre 8 de la República, Plató també farà una classificació dels règims polítics d'acord amb la naturalesa dels governants d'aquests. L'aristocràcia, que etimològicament significa el govern dels millors, se situa en el lloc més elevat. A continuació ve la timocràcia. Timos, en grec, significa valor, que és, en essència, un govern militar i massa violent, segons Plató. Aquesta forma de govern pot donar pas a la següent, que encara és pitjor, la oligarquia. Oligos, en grec, significa pocs, i és el govern dels rics, els quals estan més preocupats pels seus interessos individuals que pel bé. Finalment, venen les pitjors formes de govern. La democràcia, que, per Plató, és el govern de l'opinió pública, dels sofistes i del no saber, i la tirania, una derivació de la democràcia on el líder es converteix en un tirà que fa lleis conduït per la cobdícia, el despotisme i la ignorància. Amb aquesta classificació, Plató estableix una jerarquia dels règims polítics, que va del més positiu i just de tots al més negatiu i injust. I amb això hem acabat l'esquema del pensament de Plató.